ja són per això, perquè aguantin. Bueno. I al final això, vam ficar aquí gallines i vam demanar a la propietària que ens podien ficar les gallines i ens va dir que sí. I, bueno, i ara estem fent aquí, estem fent els cursos d'iniciació i d'horticultura avançada i els de permacultura els fan també amb el Marc de Gisela, que es fan... Que es fan a l'altra part, bueno, o... Es fa aquí la teoria, més la pràctica, bueno, no és que sigui pràctica, aquí es fa coses pràctiques, però és que, clar, permacultura en 5 dies és més res. Llavors és una mica la introducció i allí veure, doncs, veure un exemple fruit, més clar, no? Sí, sí, sí. Que per aquí no hi ha cap... És que això no és, no està, no és permacultura encara. No. Fareu petites cosetes a la millor alguna. Sí, no. Però clar, no és el mateix. Sí, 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 sí. I a més, la nostra, sí que ara volem fer una espiral d'herbes aromàtiques i tal, però no s'ha quedat allí. Que és que no tenim temps per fer-ho. I total, i aquí estem fent el curs d'iniciació, llavors la gent s'ha quedat una parcel·la. A part de fer el curs, es queda una parcel·la en tot l'any, que sàpiguen el que és. Ah, que bé! Que sàpiguen el que és treballar. Perquè, tela, eh? Perquè normalment és gent d'aquí de Cardedeu. Mira, mira, mira! Vine! Aquesta pel·lícula el que ens mostra són justament alternatives. Són 16 exemples, 16 projectes de 7 països diferents, països evidentment amb problemes i realitats diferents, i per tant aquests projectes, aquestes solucions, doncs ens mostren l'adaptació a cada lloc. Bé, abans de començar, jo us volia demanar què sabeu del moviment de transició, què us sol? Quan algú us diu moviment de transició, transició mental, què us va dir? Algú em sabria dir alguna coseta? O... Alguna idea més? Com podria organitzar-se per dependre menys del sistema actual? Molt bé. Sí, la idea clau aquí és com podem visionar el futur que volem, tenint en compte la nostra dependència dels recursos fòssils, els problemes del canvi climàtic i també de la crisi financera. Doncs tenint en compte aquests problemes que ens afecten a tots i totes, com podem visualitzar quin és el futur que volem, de manera que ens organitzem comunitàriament per reconstruir la resiliència del nostre lloc propi. Resiliència és la capacitat que té qualsevol sistema, és a dir, un ecosistema, una població, el que vulguem, d'adaptar-se als xocs que venen de l'exterior. És a dir, què està passant, per exemple, a tot arreu del món amb la crisi financera? Que una cosa que està passant a l'altra punta del món està afectant fins al racó més petit a l'altra punta del món. Això, evidentment, ens mostra la poca resiliència econòmica que tenim en la nostra societat. A nivell alimentari, una ciutat com Barcelona està només a 3-4 dies de quedar-se sense aliments si es fes un tall del subministre de petroli. És a dir, si els camions no poguessin arribar a la ciutat. No? Doncs justament hem d'intentar reconstruir aquesta resiliència que, de fet, fa no tant de temps, i fins i tot algunes de les persones d'aquí, potser... Quants anys té vostè? Quants anys té vostè? Si li puc fer aquesta pregunta. Vale. Però a mi, en la seva infància,
segur que vostè estava vivint una vida en la qual no tenia aquesta dependència de petroli tan brusca, tan brutal com nosaltres, no? Doncs d'alguna manera seria reaprendre de com es vivia abans i amb tot el que tenim ara, doncs de manera conjunta, reconstruir aquesta resiliència i cap a una vida, evidentment, més local i comunitària. Bé, doncs per no parlar més, ara veurem tots aquests exemples pràctics que surten aquí i després tindrem un debat segur molt interessant. Vale, que s'obté la paraula de creixement, el terme de creixement, efectivament té molta relació i segur que això us sortirà tot. No vull entrar perquè sé que és un tema suggerent i d'un banc del temps, que ha sortit el darrer projecte de Nova Zelanda, que era un banc del temps també. O sigui, tot això està passant aquí. I per mi un punt interessantíssim és que justament hi ha 12 agrupacions, 12 que són les que estan organitzant el que està passant aquí ara. I això és canvi, són transicions en mateix també. I un repte, que per mi sempre és molt important, i parlàvem amb la gent que tinc la sort de conèixer avui, és justament que aquests grups i aquests projectes que hem obrat ara, doncs que d'alguna manera es puguin connectar, que puguem tractar aquesta endogàmia que normalment tenim en els projectes social i ambiental, no? I puguem construir aquests ponts que coneixin aquesta ciutat. Que seria per mi un dels punts clau. I ara, quasi que passaria, si teniu alguna pregunta o... Hi ha molts temes dels quals puc parlar, però tenim només mitja horeta, aleshores...